Raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. Paco del Castillo, soc professor de l'IES Joan Coromines de Benicarló, d'endreçar els anys, i estic així perquè parlem una miqueta del llibre 12 poemes, 12 cançons a Benicarló, ara estem més. El Benicarló. Talla, vaja, talla. Pepa, per jo sóc Pepa Álvarez, sóc professora de Llengua i Literatura, a Coromines, i pues, estem així per a parlar d'Arestellers, que després de tant d'esforç ha eixit al carrer. Jo em dic Òscar Coy i sóc professor també de l'IES Joan Coromines de Benicarló. Jo sóc Carme Alonso i també sóc professora de l'IES Joan Coromines de Benicarló. Amb aquest llibre el que pretenem és acostar la veu del poeta del poble a tota la gent del País Valencià o del nostre territori lingüístic. Amb això pretenem, a més, conscienciar una mica de la situació de la nostra llengua, de la nostra cultura, del país, i ho hem fet acompanyats de música, amb Ximo Cafarena. I ens vam decidir a fer el llibre doncs perquè després de les jornades que es van fer a la primavera del 2010 vam veure la necessitat de que aquell caliu que es va formar no es podia perdre i vam decidir agafar el treball dins de tots els treballs que eren d'una gran qualitat, el que nosaltres pensàvem que era el més original, el més novedós, que era fusionar, unir este i amb la música tradicional valenciana. I una de les novetats que té el llibre és eixa, que Ximo Cafarena ha aconseguit fer unes peces musicals en les quals, amb els versos d'Estellers, ha agafat i després ha personalitzat tots els ritmes tradicionals. Sí, el llibre és el resultat, més o menys, d'unes jornades de la figura de Vicent Andrés Estellers, que es va fer així la primavera del 2010, per commemorar els 25 anys de tota conferència que havia fet Estellers així. El cas és que vam parlar amb diversos professors que es van tenir molt amablement a fer unes xerrades, unes conferències, va haver també recitals, actuacions musicals, i més o menys una part important del que va passar allà d'aquelles jornades està reflectit en este llibre, així. Molt bé, estem molt contents de l'edició del llibre perquè ha quedat una cosa molt bonica, en tapes dures, és de lectura agradable, hi ha unes il·lustracions molt boniquetes de Toni Álvarez i després com a apèndix tenim unes fotos que venen tant de l'arxiu familiar com de les jornades que es van fer aquí i també li dona un toc alegre al llibre. Tenim, podríem dir, representades en aquest treball les veus més coneixedores del treball d'Estellers, des de la seva família, passant per Dominic Hume, Muntaner, músics com Pau Alavajos, Miquel Gil, gent que veu de la seva poesia i gent que ha compartit amb ell les seves experiències. A més, pretén que sigui un llibre que no estigui únicament a l'abast d'especialistes, sinó, com ha comentat molt bé abans, que estigui a l'abast de tot aquell que vulgui apropar-se a Estellers. Per això que hem introduït els 12 poemes amb una breu guia didàctica, perquè sigui també d'utilitat per alumnes de secundària i batxillerat, i pensem que amb això podrà arribar la figura d'Estellers a molta de la gent per la qual fins ara era un absolut desconegut. Hem volgut dividir el llibre en diferents parts. Pau Alavajos, molt gentilment, ens ha fet el llindar. I després vam voler parlar, en principi, tot el tema de biografia, temàtica i estil, el que és la poesia d'Estellers. Després, com unim la poesia amb la música tradicional, hem volgut dedicar un capítol a música tradicional valenciana i després ens hem volgut fixar, treballar els 12 poemes que s'han musicat per a l'ocasió. A partir d'ahir, després ja tenim
totes les conferències que es van fer ací a Benicarló, que era una llàstima que es pergueren, les hem volgut recuperar i tenim col·laboracions de Maria Conca, de Jaume Pérez Montaner, de Dominic Quium, també de Miquel Gil i de Pau Alavajos, també tenim a Vicent Salvador i Ferran Carbó. Per a finalitzar, també tenim una petita crònica d'aquelles jornades estellesianes i un annex fotogràfic. La caòtica situació del País Valencià ens du a treballar cadascú des del seu àmbit de treball, vaja, per dignificar la nostra llengua i la nostra cultura. Cal tenir en compte que tot allò que es fa en València està una mica abandonat, necessita del suport de les institucions, administracions públiques. Com que això no és possible, hem de ser nosaltres mateixos els qui, a poc, hem d'anar fent país, vaja, com deies, deies. En principi, l'objectiu era adreçar-lo a tota la gent que es vulgui acostar a la figura de Vicent Andrés Estellés, però també li han donat un toc didàctic per a que els alumnes de tant de secundària obligatòria com de batxillerat s'apropen a la figura. Sí, des de la persona que no coneix Estellés fins a aquella que ho ha llegit prou, podrà trobar coses de profit. El que sí que ens va interessar molt va ser que tingués una lectura fàcil, que s'entengués i que es pogués llegir fàcilment. La gent no llegeix novel·la, no llegeix assajos, i llegeix poesia ja és com ser d'un altre planeta. La poesia d'Estellés, com que també arriba al poble per boca de cantants com Obrim, com Pau Alavajos, Obrim Pas, o Ses Freixas, Fliu Ventura, i Miquel Gil, Pep Botifar, entre altres, fa que la gent el tinga molt proper. Nosaltres hem intentat fer una tria de poemes que siguin coneguts i que siguin fàcils d'entendre. Perquè, clar, la poesia no és només Becker ni Miguel Hernández. Estellés és el que ens representa com a poble. Des de Salses de Guardamar, Fragamau. Evidentment, la gent sap, coneix Estellés, la gent sap qui és Estellés i la gent vol tenir una referència literària de la nostra llengua, del nostre poble. A partir d'ahir que siga conegut per al gran públic, bé, nosaltres posem el nostre granet de sorra. Jo crec que la gràcia del llibre la té en l'originalitat. Jo crec que no s'havia fet res d'Estellers com ho hem fet nosaltres ara, no? Pues això, agafant 12 poemes i treballant-los didàctica i pedagògicament, passant-los a cançons gràcies a Ximo Caparena i després, bueno, apropant-lo com hem intentat en l'obra. De la importància que té en l'escola la difusió de l'obra d'autors com ara Estellés. Realment, tots els cantants, músics que ja he comentat, tot i que tenen una gran difusió actualment, no deixen de ser minoritaris i és tasca de l'escola donar a conèixer l'obra d'autors tan importants com Estellés, autors que, com a Itella, si foren en castellà, estarien parlant de figures com Hernández, pot ser més, no sé si pot ser, si no vols ara dir això, que no es pot valorar, però és cert. I penso això, que no és més que un granet de sorra dins esta guerra, per dir-ho així, no sé si perduda, de la normalització lingüística. Amb un tros de pa.